És un celler que hem començat de zero plantant una petita finca de 5 hectàrees de vinya al costat del riu Segre, en el qual el que mostrem és paisatge i territori. Estem just a tocar del castell de Rubió de Sols i és el nostre emblema, és la nostra imatge principal, és part de l'ànima del nostre projecte. Som l'únic vi de Lleida 100% Xarel·lo. El respecte per la natura crec que és una de les condicions principals. El vi per mi és font de vida, és font de natura, és salut. Tothom que ve aquí a Rubió de Sols es queda sorprès per aquest paisatge, per la vinya i pel vi.